Aquest any el lema de la campanya del 8 de març és Juntes som imparables i el lema és justament perquè volem mostrar aquesta diversitat que tenim entre dones, que sempre reivindiquem, que no som només el que es deia abans, no, la dona, sinó que som dones en plural, que som molt diverses i a més, dintre d'aquesta diversitat volem reivindicar el màxim d'unitat possible i el màxim de respecte, tot i que sabem que hi ha debats i que hi ha també molta pluralitat en opinions i en maneres de pensar. Hem encabit totes les activitats que ens han fet arribar les entitats i volem contribuir a que de manera transversal a Badalona tot aquest mes de març hi hagi moltes activitats a la ciutat de sensibilització i de reivindicació dels drets de les dones. Aquest proper ple de febrer, que és a finals de febrer, a part de llegir la declaració institucional de la Diputació de Barcelona del 8 de març, també aprovarem la declaració Badalona lliure de violències masclistes i LGTBI fòbiques i vinculat amb aquesta declaració el que farem posteriorment serà també posar uns senyals de trànsit a l'entrada de les diferents entrades de la ciutat de Badalona lliure de violències masclistes i LGTBI fòbiques. Doncs ja us avanço que hi haurà la manifestació unitària, que l'hem posat en el programa perquè estem en coordinació amb el moviment que ara està organitzant aquesta manifestació unitària del 8 de març, que és molt bona notícia que aquest any hem aconseguit, l'any passat va haver-hi una manifestació unitària, una sola convocatòria, però és veritat que aquest any la convocatòria es fa des de l'inici entre totes les entitats feministes, una convocatòria oberta. Jo l'únic és, jo soc del grup de dones del Congrés, que ara ja el que voldria és que entrés gent jove, perquè és clar, si no entra la joventut nosaltres ja ens fem grans i cada vegada som menys. I és el que voldríem, la veritat.